Aquest partit, vull dir, està jugant sense por, pressionant a dalt. Errada de Jefferson, se'n va arribar cap al centre, va treure una falta, no sé si Jefferson l'acompanya Renatinho, gol del Burela, gol de Renatinho, complint la seva amenaça, no ha estat ni 2 minuts, ha anotat el primer gol, 0-1, això no comença com ho esperàvem, Òscar. Bueno, sí, no esperàvem que el Manacor fos un equip, però el Burela ja hem dit que té molta experiència en aquesta categoria, és un jugador d'un equip amb molt de perill i amb un jugador que no 35 gols. El Burela, aquest passes en diagonal i en paral·lel han d'anar molt alerta a perdre-los perquè donen contres i donen sortida fàcil en el Burela. Renatinho Teixerillan, es falta Renatinho, targeta groga per Renatinho, serà groga, m'imagino. Vermella, no ho sé, usa vermella en sa mà, Vermella per Renatinho, es queda amb inferioritat el Burela, Pescado Rubén, i abans de comentar les conseqüències d'aquesta targeta, ja per molt que estiguis apoyant el Manacor, crec que no era vermella. No, perquè no ocasió manifesta de gol, se'n va de cara a porta, però encara ha de recórrer 20 metres. Així ho protesta Javier Pardeiro amb tota la raó del món. Però que ha estat excessiu, aquesta targeta vermella. Això no agraeix en el Manacor, perquè si el Manacor guanya el partit, després ja tenen l'excusa que els àrbits han afavorit el Manacor, etc. Ja estic en aquestes altures, per nosaltres qualsevol cosa és bona. Però el que no pot fer és donar aquesta quan no és, i per això s'ha cedit en aquesta targeta vermella, i esperen que ara no vulgui compensar en contra del Manacor. De Juan Madescana, s'ho té molt difícil, però se'n va amb elegància de Redondo, roba Grelo per Paulinho, li pega, gol! Sí, senyor! Del Fisiomedia, gol de Paulinho, que empata el partit! Li ha pegat Paulinho, ha tocat Edu, ha pegat a la fusta, i no sé si finalment l'ha tocat el Beto. És igual, empat el Fisiomedia, aprofitant la superioritat numèrica, que ho veiem, però és que no toca Beto. Crec que sí, que peguen a la fusta i després li peguen el pit en Beto i en... Una diferència. Sí, perquè això després ja, el Manacor, després d'aquest partit, si no el treu endavant, ja vas amb una pressió... De Jacobo, que se'n va per banda, i es falta de G, i serà targeta. I el Burela reclama que sigui castigada de la mateixa manera que s'ha castigat la de Renatinho, la banqueta del Burela, que vota indignada, i sincerament és que tenen raó. Ho hem de dir. Si és vermella, la que treuen en Renatinho, aquesta també. Aquest és el gran problema d'aquests àrbits. Se desentens de pilota... Aquesta diferència de criteris. No respecta un equip i salta, perquè en aquesta ocasió està clar que han afavorit en el Fisiomedia, però amb altres accions del partit ho ha fet amb el Burela. Heu d'altres partits que això ha desfavorit el Manacor. I el Manacor té una capacitat de treure partits increïble enguany, però això no pot ser. Si això és vermella, aquesta altra jugada d'en Jefferson és vermella. Sigui com sigui, 4 faltes pel Fisiomedia, 5 pel Burela, i amb els àrbits en estat de gràcia se poden convertir en protagonistes absoluts d'aquest final de partit, perquè queden 4 minuts i 5 segons i encara no hi ha res decidit. Sí, una cosa, que la pilota serà pel Burela i que li pegarà Diego Pernas. Diego Pernas li pega! Mos han quedat muts! Gol del Burela! Gol de Diego Pernas, que ara mateix la caga fent callar a l'afició del Fisiomedia. Crec que no feia falta. El seu company Jefferson demana perdó. Sigui com sigui, ja ha aconseguit el que ha volgut, escalfar a l'afició del Fisiomedia, que ara més que mai s'ha d'oblidar que hem encaixat un gol i s'ha de centrar en que han de fer 2, perquè ara mateix el que han al marcador és un 1-2 favorable al Burela. Quinge, Rodaigo, Freda no han pogut ni tan sols cantar el gol. Toñete, li pega Juanma i l'atura Toñete! L'atura Toñete! 1.46 per somiar. Això ens ha de fer reaccionar. Això és una senyal, Òscar. Sí, una senyal, i hi haurà una compensació si el Manacor ho sap fer. Mos pitaran la quinta falta i tindrem opció de doble penal. Ja ho heu sentit. Beto pressionant Edu, amb problemes al porter. Aquí Beto, que s'equivoca, torna loco. I Beto, que tira el partit en els temps. L'enèsima tonteria de Beto en el partit d'avui. Destrossa el partit del Fisiomedia. Tira per terra tot l'esforç perquè aquesta s'empanta no feia falta. És banda, no és doble penal. Això és banda. Bueno, pues la pilota ja estava fora. Estava fora, és banda. Això és el que reclama... No és doble penal. Això és el que reclama Pato,
que la pilota ja havia sortit per banda, després s'empenta d'en Beto, existeix i pots Està clar. castigar-la, penalitzar-la com vulguis. Cap allà, vull dir, està de porter. I aquí Beto, que se'n va al carrer. Aquí ho tenen. No sé si fa falta comentar aquesta acció o no fa falta. En Beto, que se'n va al carrer, i el Fisio Mèdia, que, si no m'equivoc, es queda amb 2 jugadors de camp. O com és això? Però això, és banda d'esporter? És banda favorable al Manacor? Perdonin els silencis que s'estan produint a la narració, però és que no tenen res. El porter talla la jugada, la tira de fora i en Beto s'empanteja. No sé si bé o malament, saps? Li treu targeta groga, a la segona se n'ha d'anar, però es tracta de banda del Manacor allà, no és doble penal ni falta d'allà. Perquè la pilota ja no està en joc. Ja no està en joc. Vull dir, el que hem de tenir és que va clar que el que hem de fer és complicar-nos i que ens comencin a treure vermells i que per diumenge o per dissabte que ve no tinguem gent per jugar. I això... Pilota llarga, cercant a Jefferson perquè el joc s'ha reanudat. Pot sentenciar. Atenció, l'atura Redondo. Com a porter, Redondo que surt jugant. Redondo podia forçar la falta. I ara l'àrbit que assenyala que, si no m'equivoc, que Òscar Redondo ha sortit de l'àrea amb la pilota a la mà. Targeta groga. I de nou doble penal. Així és, no? Sí, perquè ja no sé dir que xiulen ni que deixen de xiular. Menys si en aquesta repetició veiem Òscar Redondo l'agafa abans de que entri, és cert, comença a córrer, aquí perdent completament la referència. Ai. Bueno, si vol xiules i si no, no, però està filant molt prim. Sí. Està filant molt prim. Quina gran repetició del nostre realitzador. Molt bona feina. Els àrbits no estan complint, però en Pau sempre compleix. Això està complicat. Aquí tenen molt d'àngol de xut. Un Juanma aquí no crec que falli. No té poder de reacció en Toñete. És molt difícil. Però bueno, esperem que Toñete mantengui el partit fins al final i que aquesta jugada la pugui aturar. No l'aturaran Toñete, l'aturaran Bichu. Un home d'envergadura, Javier Domenyo, braços més llargs. Llavors necessitava més àngol. Per una banda una oportunitat, per una altra banda un marrón. Sí. Per això també està el porter suplent per ajudar quan toqui. Queda 1-29 i de nou Juanma a pilota aturada després de l'enèsima decisió discutible de la parella arbitral. Té l'oportunitat de tancar aquest partit en l'1-3. Que encara no estigui tancat, però bueno. Ets un home de fe, Sí, jo no la perc mai, la fe. Juanma contra Bichu. L'àrbit que li conta la vida en Bichu, però deixa-la en pau, hombre, deixa-la en pau ja d'una vegada. Que xutin Juanma, que la fiqui si ha de ficar. Li pega Juanma, gol. Gol del Burela. 1-3 a 1-29 del final. Això té una pinta horrible. El Fisio Mèdia que ha d'apel·lar a l'èpica i que encara que han queixat els gols no recupera d'igualtat numèrica perquè han estat 2 els expulsats. Primer Paulinho i després Beto. Grelo que li pega i el rebut de Jefferson. Així ho assenyala l'àrbit. En contra de l'opinió de la bancada del Burela, que s'havia aixecat en massa, celebrant que la posició és seva. Li pega Redondo i la toca en la mà Jefferson. I veu la targeta groga. Serà doble penal pel Fisio Mèdia a 27 segons del final. Com deia Òscar, això no està acabat. Encara poden empatar. Encara hi ha esperança. Penal ha estat. No sé si ha estat dins o fora d'àrea. Estava un poc damunt Serratxa, pareixia. Però bueno... Sí, com sigui, és el mateix, perquè aquí ho volem millor. Sí, estava dins l'àrea. Mà dubtosa, tot ho han de dir. Com gairebé totes les decisions que han pres els col·legiats en l'hora baixa d'avui, que s'ha encarregat un partit que tenia molt bona pinta, insistim. Grelo contra Edu. Haurem de veure si és vera això que diuen que se li pot fer un gol en aquest home, perquè ha fet un autèntic partidàs. Però també en Grelo ho ha fet. I intentarà escurçar distàncies per somiar el manco amb un empat. 27 segons, 41 centèsimes. Grelo contra Edu, li pega Grelo. Gol! Gol! Del Fisio Mèdia, gol de Grelo, gol de l'assassí silenciós que mos fa somiar amb un empat. 27 segons, recuperam